Bona tarda a tothom. Anem a començar el ple. Si us sembla, comencem. Senyor regidor. Senyor regidor, comencem ja el ple, sisplau. Senyor Anglada. Moltes gràcies. Doncs bona tarda i anem a començar. I aprovació inicial del reglament de síndic municipal de Greuges de Vic. Senyor Anglada. Sí, bé, gràcies. Bé, el nostre grup municipal ja va votar a favor en el ple del mes de setembre de la creació de la figura del síndic. Tot i trobant bé la proposta, ja vam advertir que aquest servei ja l'oferia el govern de Catalunya i que des del govern local ja es donava resposta al ciutadà a través de diferents departaments d'aquest Ajuntament. Avui el que portem al ple és l'aprovació inicial del reglament dels síndics. Un reglament que un cop ens l'hem llegit no hi veiem cap inconvenient per votar-hi a favor, ja que és calcat el que tenen la majoria d'ajuntaments que disposen d'aquesta figura. Per tant, al nostre entendre, endavant. L'únic dubte que ens queda és referent sobre l'article número 12. És a dir, ens agradaria també que ens expliquessin saber com queda redactat aquest article, ja que la comissió informativa no va quedar del tot clar quines són les incompatibilitats que poden ocupar aquests càrrecs. Pel de més, ho trobem bé i, per tant, si ens aclareixen el punt de l'article número 12, no hi tindríem cap inconvenient en donar-hi suport. Moltes gràcies, senyor Martí. Moltes gràcies, senyor Anglada. Sí, no, que jo li havia demanat al senyor Arnau Martí el tema del punt... vale. D'acord, no, ja m'ho contestaràs, no? Vale. Sí, perdoni, no l'he contestat. Gràcies. Passem a votació. Vots a favor d'aquest punt? Abstencions? Ens queda aprovat. Passem a aprovar l'ordenança de transparència, accés a la informació i govern obert a l'Ajuntament de Vic. Senyor Anglada. Bé, gràcies. Bé, des del nostre grup municipal de Plataforma Vigatana celebrem que finalment s'hagi portat aquesta ordenança de transparència aquí en aquest plenari. És cert, com s'ha dit per un altre grup, que ha arribat tard, però soc d'aquells que diu val més tard que mai, no? En aquest cas, vull dir que no cal dir, i més en el temps que correm, que la transparència ha de ser un dels pilars fonamentals en qualsevol administració. I dic això perquè, per desgràcia, aquest país ha esdevingut un país de corruptes. Avui aprovarem una ordenança de transparència que possiblement entre tots la podrem anar enriquint a través de noves propostes que es puguin fer. Un dels nostres deures ha de ser seguir treballant per incorporar nous continguts que facin possible una major transparència de l'activitat municipal en els seus diferents àmbits d'actuació. I un cop posada al portal, aquesta no ha de ser una foto fixa, sinó que permanentment s'ha de canviar per adaptar-la tant a la sol·licitud d'informació pública feta pels ciutadans com als canvis normatius. L'Ajuntament, com a administració més propera als ciutadans, té l'obligació de ser un referent amb la transparència i és molt important que informem els ciutadans en què ens gastem els diners públics. Per tant, avui el que fem no és aprovar cap proposta de cap grup municipal d'aquest consistori. Avui el que fem, i segons la disposició final tercera de la llei catalana 19/2014, és adaptar les mesures normatives i executives per desenvolupar aquesta llei d'acord amb els principis d'autonomia organitzativa. Les noves tecnologies de la comunicació ens permeten proporcionar als ciutadans un gran volum d'informació sobre l'organització, funcionament i activitat de les entitats públiques. Les noves tecnologies ens permeten donar resposta a la demanda de la ciutadania de major coneixement dels assumptes públics. Podem així exigir com a agents de control i fiscalització de la gestió política i administrativa. Per tant, i com a responsables d'aquest Ajuntament, hem d'estar absolutament compromesos amb el principi de transparència. I finalment, no cal dir, felicitar la Comissió d'Estudis que ha elaborat aquesta ordenança per la feina ben feta. Moltes gràcies. Doncs passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Queda aprovada l'ordenança. Passem al punt 10, aprovar el Codi Ètic als alts càrrecs i bon govern. Senyor Anglada. Bé, gràcies.
Bé, nosaltres sí que creiem que és bo que aquí, a aquest Ajuntament, es pugui haver aquest còdic ètic, no? Però aquí sí que podríem dir que estem parlant més d'un reglament, al nostre entendre, de bones intencions, que no pas d'efectivitat que pugui tenir aquest codi ètic que avui aprovarem. Diem això perquè de res servirà aprovar aquest reglament del còdic de conducta dels càrrecs i bon govern d'aquest Ajuntament si a la pràctica no hi ha voluntat de complir-lo. Podríem parlar, doncs, com he dit en altres ocasions aquí en aquest plenari, d'un brindis al sol. Avui, possiblement, molts de vostès aprovaran aquest còdic de conducta dels alts càrrecs i de bon govern d'aquest Ajuntament, quan ahir, ja s'ha comentat aquí per un altre grup municipal, molts de vostès ja el van incomplir. Dic això perquè, sense anar més lluny, un clar exemple el tenim en l'apartat 3 d'aquest còdic que diu textualment: els regidors i regidores d'aquest Ajuntament hauran de respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia i el principi de legalitat. Està clar que una bona part dels regidors d'aquest Ajuntament, no tots, evidentment, ni respecten la Constitució, ni l'Estatut d'Autonomia, ni el principi de legalitat. D'exemples els n'hi podria posar molts, però no perdré el temps perquè vostès ja són prou conscients que aquest còdic és la xocolata del lloro perquè tothom farà, evidentment, el que voldrà. Però està bé que s'aprovi, està bé que s'aprovi. El que hauríem de preguntar i reflexionar tots plegats és fins a quin punt li volem donar importància a aquest còdic de conducta. Al nostre entendre, la transparència i les noves maneres de fer política ens ho hem de creure, ho hem d'escriure en majúscules i ho hem de posar a la pràctica. Si no és així, de res serviria l'aprovació d'aquest còdic de conducta dels alts càrrecs i de bon govern d'aquest Ajuntament. De totes maneres, el vot del grup municipal de Plataforma Bigatana serà favorable a l'aprovació d'aquest còdic de conducta. Moltes gràcies. Passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Doncs queda aprovat. Aprovar el conveni urbanístic del sector de Can Bauman. Senyor Martí. Ai, perdó, és com que m'havia agafat l'hàbit. Senyor Anglada. Carai, sí que l'agafa ràpid l'hàbit, home. Bé, en aquest punt comencem dient que el nostre grup municipal, i com no podria ser evidentment d'una altra manera, celebrem l'acord en què han arribat les parts per la cessió de l'edifici de Can Bauman a l'Ajuntament de Vic i, a més, ja s'ha dit aquí, a cost zero, que això és una cosa, al nostre entendre, que és important. Al mateix temps, volem posar de manifest la nostra queixa per la poca informació que se'ns ha donat als grups de l'oposició. I tal com aquí ha avançat algun altre grup, una vegada més, hem de reprovar l'actitud de l'equip de govern que ha informat d'aquest acord abans els mitjans de comunicació que no pas els grups d'aquest consistori. I així m'ho ha reconegut també aquesta tarda quan m'ha trucat la senyora Palmero. Com saben vostès, el nostre grup municipal hem estat sempre uns ferms defensors de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, a diferència d'altres grups d'aquest consistori. I hem estat uns ferms defensors perquè creiem i perquè entenem que és beneficiós per a la nostra ciutat. El nostre grup municipal va ser un dels grups d'aquest consistori que van donar suport a la moció del projecte de Facultat de Medicina. Hi van donar suport perquè creiem que és un projecte estratègic, innovador, municipalista i de gran valor afegit per a la ciutat i les comarques de la Catalunya central. Un projecte que convertirà a la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, en una universitat de primer nivell, a part de convertir Osona en un territori de referència internacional en l'àmbit clínic. Tanmateix, hem de dir que amb la signatura d'aquest conveni i l'ampliació del campus universitari de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, al final de la carretera de Rodes suposarà crear un pol d'atracció, revitalitzador i desenvolupament a una àrea urbana de la nostra ciutat. Per tant, hem de dir que amb aquesta operació urbanística, amb aquestes instal·lacions universitàries, servirà per revitalitzar una zona degradada a la nostra ciutat. En resum, els diríem que en general ho hem vist bé. De totes maneres, es repeteixo, com que no ens va agradar que abans de ser nosaltres sabés els mitjans de comunicació, evidentment, perquè hi estem a favor, votarem a favor, però serà un sí crític per aquests motius que he explicat. Moltes gràcies. Doncs passem a votació. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Doncs queda aprovat.
Passem a relació dels decrets del mes anterior, relació d'actes de la Junta de Govern Local del mes anterior i passem a les mocions. Moció presentada... Anunciar que retiro la darrera moció i la presentarem al proper ple. Moltes gràcies. Moció presentada per Capgirem Vic per Tots, Esquerra Som Vic, en nom del col·lectiu Perquè no ens fotin el tren i subscrita també per Convergència i Unió i PSC per exigir la racionalització dels horaris de la línia de Rodalies R3. Blada? Sí, gràcies. Bé, la plataforma Que no ens fotin el tren porta ja, com s'ha dit aquí, 3 o 4 anys reivindicant les anomalies i les insuficiències que pateix, per desgràcia, la línia de tren R3. 3 anys que de ben segur els responsables podien haver fet i aportat amb un mínim de voluntat alguna solució, si més no, a una de les múltiples reivindicacions. I diem això perquè creiem que amb voluntat i fermesa es poden aconseguir moltes coses. 3 anys, els quals cap al govern de la Generalitat almenys han passat 3 consellers de Territori i Sostenibilitat, com si n'haguessin passat 10. Cap d'ells han fet res per satisfar, com diu una part de les reivindicacions dels usuaris. No dubtem de les amables paraules i bones formes que cada un d'ells deuen haver rebut els afectats cada cop que han demanat per reunir-se. Però a part d'això, res de res, efectivitat zero. Però la realitat és que d'un temps cap aquí, els nostres governants només són bons per perdre el temps en enganyar els ciutadans de bona fe amb unes utopies i en contes de fades. Ni l'anterior, el senyor Santivili, ni l'actual, el senyor Rull, han fet ni faran res per solucionar el que pateixen milers d'usuaris dia rere dia. El primer que han de fer un governant és solucionar els problemes bàsics i quotidians dels ciutadans. Aquesta és i hauria de ser la norma bàsica i fonamental, a qui se li ha designat un lloc privilegiat, políticament, evidentment parlant. No és la primera moció que es presenta en aquest plenari per reclamar un tren i una línia de segment de qualitat. Han passat moltes mocions per aquí aquesta sala de plens i nosaltres sempre hi hem donat suport. Tenim un transport ferroviari que fa fàstic, diguem-ho clar i català, fa autènticament fàstic. No tan sols cal revisar i racionalitzar els horaris, sinó que cal una reestructuració en general de tots els mals que pateix la línia de Rodalies R3, des de fa anys i panys. Tant de bo algun dia acabi aquest malson i puguem gaudir d'una excel·lent o, si més no, notable línia de transport ferroviari. Tant de bo algun dia els governants demostrin, en fets i no en paraules, les seves habilitats polítiques per resoldre els problemes bàsics i quotidians dels ciutadans. Serà, aleshores, possiblement, quan haurem avançat una mica i estem segurs que els podrem arreglar moltes coses. Per tant, el nostre vot... Passem a votació. Vots a favor de la moció? Doncs queda aprovada per unanimitat. Moltes gràcies per venir. Passem a la moció presentada per Esquerra Som Vic. Passem, doncs, a moció presentada per Esquerra Som Vic per establir un mercat de proximitat a la plaça dels Màrtirs de Vic. Senyor Anglada. Sí, gràcies. Bé, aquí, des del nostre grup municipal de Plataforma Bigatana, som conscients que l'Eixample Moretó necessita d'una dinamització per tal de fer reeixir el comerç en aquesta zona. Crec que això ho tenim clar tots. El que sí no tenim tan clar des del nostre grup municipal és, per un cantó, si aquesta proposta és la més idònia per revitalitzar el barri i, per l'altre, desconeixem l'opinió dels veïns i comerciants de la zona. Entenem que Vic, al nostre entendre, està molt ben servit pel que fa a l'oferta que té de mercats. Els 2 setmanals a la plaça, el del barri del Remei i els altres 2 mensuals. El nostre grup municipal no tenim prou clar si en aquests moments cal la implantació d'un nou mercat a la nostra ciutat. No és que ens hi oposem d'entrada, però sí creiem que cal valorar-ho molt més bé i amb molta més profunditat. Estem parlant d'una proposta que s'hi ha de reflexionar molt bé, ja que el que no podem fer contínuament és fer provatures en una zona que ja està prou perjudicada. Com diu la moció, i en aquest sentit és veritat, ha estat diverses les iniciatives que s'han intentat ubicar en aquesta zona i el resultat no ha estat gens satisfactori per revitalitzar l'Eixample Moretó. Per tant, hem d'insistir que cal ser molt prudents a l'hora de buscar noves alternatives per revitalitzar la zona.
És un tema, al nostre entendre, que s'hauria de debatre amb molta més profunditat i no tan sols a la lleugera com pot ser aprovar una simple moció. Igual, una proposta podria ser posar aquest nou mercat de proximitat de vendes directes el dissabte en alguna altra ubicació que jo crec que ja existeix aquí en aquests moments, com podria ser, no sé, la plaça del Carbó, per exemple. Des del nostre grup municipal, malgrat compartir part d'aquesta moció, volem ser molt prudents i no ens volem precipitar a l'hora de buscar alternatives per tal de revitalitzar l'Eixample Morató. Per tant, i davant que desconeixem, com hem dit abans, l'opinió dels veïns i els comerciants del Sona i tampoc sabem, encara que sí que s'ha dit que s'ha portat moltes vegades a l'equip de govern, però el nostre grup municipal no ho sap, no sabem l'opinió i l'interès del president del Sindicat d'Unió de Pagesos. Per tant, el nostre vot no serà favorable a aquesta moció. Doncs passem a votació de la moció. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda rebutjada la moció. Passem a moció presentada per Plataforma Bigatana de reconeixement als Mossos d'Esquadra. Senyor Anglada. Sí, bé. El motiu que el nostre grup municipal presenti aquesta moció de reconeixement als Mossos d'Esquadra és degut a la injustícia que està fent envers aquest cos. Els Mossos d'Esquadra no són mereixedors dels atacs que estan rebent últimament principalment per part de grups antisistema posant en qüestió la seva tasca professional. Els Mossos d'Esquadra estan per fer complir les lleis vigents i atendre els requeriments que se'ls encomanen. Ningú pot posar en dubte la professionalitat dels Mossos d'Esquadra, un cos que treballa i continuarà treballant per tal de garantir un país millor, un país més segur i un país on la policia ha de rebre allò que acaba oferint a la seva ciutadania. Els Mossos d'Esquadra representen, a part de ser una de les millors estructures de Catalunya, estan ben arrelades al servei del país. Els atacs continus que rep el cos dels Mossos d'Esquadra per part d'aquest col·lectiu antisistema es fa amb la intenció de malmetre la seva imatge i la seva professionalitat. Com ja hem manifestat en altres ocasions, els Mossos d'Esquadra estan per servir la seguretat, per servir la legalitat, per fer complir les lleis i no per ficar-los en embolics polítics, i la veritat és que ho estan fent molt bé. Per això demanem que l'Ajuntament de Vic manifesti el seu recolzament i ple suport a la tasca que realitza el cos de la Policia de la Generalitat en matèria de seguretat ciutadana, així com, en tant que policia democràtica, el seu compromís en la defensa de lliure exercici dels drets i llibertats polítiques dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya i la resta de principis i fonaments d'una societat plenament democràtica. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs, si no hi ha cap més paraula i esperant que ara entra una altra regidora, endavant. Doncs passem a votació d'aquesta moció. Vots a favor? Debat. Abstencions? Vots en contra? Doncs queda aprovada la moció. Passem a moció presentada per Vic per Tots. No, per tot pel suport al manifest de la plataforma Stop Accident C-17. Senyor Anglada. Sí, gràcies. Bé, des del nostre grup municipal de Plataforma Bigatana, tot el nostre suport al manifest de la plataforma Stop Accidents C-17. Com bé diu la moció, la C-17 és una de les carreteres més importants de Catalunya. És una de les carreteres més transitades de la xarxa viària catalana, però també ens atreviríem a manifestar que no tan sols pels bigatans, sinó també per tota la nostra comarca en general. És una de les carreteres més emblemàtiques, podríem dir fins i tot de sentiment, ja que la sentim part de la nostra vida. És la nostra, sigui per motius laborals, familiars o d'oci. És lamentable que d'un temps ençà una de les carreteres més transitàries, com hem dit, de la xarxa viària catalana sigui notícia gairebé diàriament per lamentar accidents de trànsit. Calen solucions ja, però també hem de ser conscients i no barrejar o posar tots els accidents amb entrebancs que té la carretera en el mateix sac. No és el mateix un accident per distracció del conductor, ja sigui per l'ús del mòbil o GPS, o per no respectar les senyals de la velocitat. Res a veure amb l'accident tan lamentable que va patir la noia veïna de Manlleu nascuda a Aiguafreda. És del tot desafortunat i no té res a veure amb els trams perillosos que pot tenir la C-17. Això és una negligència de l'administració. És un greuge contra els conductors i conductores que cada dia circulen per l'esmentada via. És una via deficient amb moltes mancances de seguretat, sí,
Però aquí cal reflexionar i preguntar què ha fet el govern de la Generalitat durant tots aquests anys per millorar les deficiències de la C-17? Què han fet els responsables del govern català durant tots aquests anys per millorar les infraestructures? Bé, deixem les preguntes a l'aire i esperem que la consciència dels responsables de l'administració catalana els empenyi a posar les piles per millorar la C-17 i puguem gaudir amb la màxima seguretat viària. Moltes gràcies. Votació, vots a favor. Doncs queda aprovat per unanimitat. I passem ara, doncs, ja, un cop acabat les mocions, pregs i preguntes del senyor Anglada. Sí, bé, una miqueta anava enfocada també en aquest sentit, perquè quan vam veure la fotografia sí que ens va sobtar una miqueta. Si haguéssim vist els regidors de l'equip de govern, doncs no. Però al veure precisament el president local del PDeCAT, els altres no, perquè són de Convergència, es van presentar com a Convergència, també hi havia la diputada Marta Pascal, vam entendre que era més aviat una reunió de partit, no? Llavors, clar, si per exemple vostès fan una reunió de partit, nosaltres també tindríem dret de fer-hi una reunió del partit. Això per un cantó. Per l'altre és dir, jo vaig interpretar que vostès el que van fer és entrar a la sala de consellers, estar-hi 5 minuts i tirar-se la fotografia per sortir als mitjans de comunicació. Llavors, evidentment, aprofitant el dia de la Constitució, doncs fer festa i res més, no? I la pregunta en concret seria si ens podien dir, perquè vam veure que hi havia el Titi Roca, hi havia el senyor Arimany, hi havia vostè, hi havia la senyora Fabiana, a veure quines activitats van fer de ciutat o d'Ajuntament que ens puguin dir per si van aprofitar el dia. Primer els diré que aquesta va ser una petició que va ser una visita institucional, és a dir, la senyora Marta Pascal, com a coordinadora general del PDeCAT, ens va dir que ens vindria a fer la visita el 6 de desembre i com a alcaldessa jo rebo a totes les persones, si bé qualsevol secretari o coordinador dels vostres partits també el rebré com a alcaldessa, perquè no em va venir a veure com a ANR membre de PDeCAT, sinó com a visita institucional a la ciutat de Vic, aprofitant que ell era biguetà i que el 6 de desembre també volia marcar que estava fent campanya i agenda de la seva feina. Llavors, nosaltres vam convidar, aquí potser sí que vaig convidar el senyor Lluís Coromines i va aprofitar de poder venir aquí, però vull dir que els temes que es van tractar sobretot va ser més de com estem treballant amb la ciutat. I, com li he dit, nosaltres les reunions eren internes i una cosa va ser després quan ens vam trobar on va arribar aquesta visita institucional, però sobretot era per preparar el ple, per fer reunions internes de l'equip de govern, per això quasi bé hi érem tots, perquè ja li he dit que coses extres que ens deia l'AMI que féssim, per exemple, aquí Vic coincidint que hi havia el mercat del dissabte, el mercat del dimarts, i a més tot el mercat medieval, vam creure que només llegint el manifest, una cosa és que nosaltres treballéssim internament i llegint el manifest ja n'hi havia ben prou. Continuo dient que qualsevol coordinador i secretari serà ben rebut a la sala de consellers al meu despatx per l'alcaldessa. Passem a les preguntes de Plataforma Biguetana. Què hi ha de cert del possible atemptat jihadista coincidint amb el mercat medieval? Senyor Anglada? Sí, vostè sap que va córrer uns rumors per aquí a la ciutat de Vic que havien detingut amb un possible jihadista, a més que se'l va agafar amb uns planells i que no sé si volien fer algun atemptat aquí a la ciutat de Vic coincidint amb el mercat medieval. Vostè crec recordar que amb les xarxes socials, al Twitter, ho va desmentir el dia 29. També ens han dit, i sí que és cert, que es veia molta més policia de lo normal, que hi sol haver per un esdeveniment com el mercat medieval, i també ens van dir, no sé si és cert també, que hi va haver alguna actuació que es va suspendre degut a aquest tema, que no hi van poder. Solament la pregunta és dir si realment és cert o no, perquè les coses, tard o d'hora, acaben sortint. Com que es va desmentir rotundament per part de l'alcaldessa, per saber si hi va haver alguna de veritat o no, perquè si avui ens diu que no, i potser d'aquí a 15 dies els mitjans de comunicació és per saber-ho solament, Moltes gràcies. Doncs, tal com es va dir en un principi, és un pur rumor. El que va sortir era totalment rumor i no hi havia res de cert. I per això tant nosaltres des del Twitter vam poder-ho fer, perquè anava molt ràpid les xarxes com anava corrent aquest rumor, com també els Mossos d'Esquadra ho van desmentir. El que hem de tenir clar tots és que estem a nivell 4
i els protocols de seguretat cada vegada són més extrems i potser, com que ara que ha rebut el rumor, la gent ha set més visible del que hem vist alguns protocols de seguretat, però ja pel mercat de música o per totes les actuacions que es fan a Catalunya, a Europa, que hi ha molta gent, estem a nivell 4 i hi ha protocols de seguretat que passen per davant de tot, però totalment fals el que deia aquell rumor, i que deixem-ho així amb rumor. No sé si ha estat contestada, no sé si la vol tornar a fer. Reconeixen que les dates escollides pel mercat medieval d'enguany no han estat prou encertades, senyor Anglada? Sí, jo he tingut temps d'escoltar les explicacions que ha donat el regidor Benjamí Dòniga, però en tot cas ho faré, vull dir, si no el vol contestar, com que jo ja he escoltat el que havia dit, però nosaltres sí que considerem que ha estat un error doncs, les fetges que s'han elegit enguany pel mercat medieval. Entenem que hauria estat molt millor, en vez de fer-les el dia 3, 4, 5 i 6, doncs fer-les el 8, el 9 i el 10, tenint en compte... O sigui, jo crec que es podia prevenir, perquè hi havia diverses coses que es podien prevenir, com és que, per exemple, el dissabte, vulguem o no vulguem, però sí que influeix, jugava al Barça, i això, vull dir, vulguem o no vulguem, influeix, la gent que és de fora ja no baixa, perquè, a més, l'hora que van ficar el partit, que el van ficar, penso que era un quart de 5, tenint en compte que el dilluns hi havia col·legi normal i corrent, jo crec que sí. Per una altra vegada jo crec que cal reflexionar-hi, però no passa res, tothom es pot equivocar i a vegades nosaltres som els primers que ens equivoquem. Moltes gràcies. Senyor Dòniga. Sí, gràcies, alcaldessa. Bé, senyor Anglada, amb tots els respectes, jo penso que aquesta pregunta està mal formulada, perquè el temps no ens hi va ajudar gota. I a part que a Barcelona tots feien festa a tota l'àrea metropolitana. Per tant, no podem saber del cert si aquestes dates van ser encertades o no. Penso que és frivolitzar una mica i ja està contestada. Moltes gràcies. Pensen fer quelcom per solucionar el problema dels ocupes del carrer Camí de l'Escorial? Sí, jo em penso que això en tenen coneixement vostès, perquè poder fa cosa de 10 dies doncs, ens van trucar dos veïns d'allà que van parlar, comentar per sobre que fa més d'un any, no sé exactament si és el número 8 o el número 10 del Camí de l'Escorial, que tenen problemes seriosos amb uns ocupes que hi ha, que tot plegat no hi són, tot plegat hi van, i sembla ser que ja s'han queixat alguna vegada, a veure si ens poden explicar, a veure com està aquesta situació i si realment hi ha possibilitats, no dic pas que s'hagi de solucionar la setmana que ve, però si ens poguessin avançar alguna cosa quelcom de dir que això ja està en vies de solució bastant immediates. Senyora Raül. Gràcies, alcaldessa. Sí, estem al cas d'aquests ocupes del carrer Camí de l'Escorial, que a més són ocupes violents i, per tant, estem molt a sobre del propietari, que és Bànquia. Llavors, estem apretant molt Bànquia i amb tot això hem aconseguit que en lloc d'interposar, perquè són ells els que han de fer la demanda, nosaltres podem anar presentant totes les detencions, però no serveixen de res perquè ha d'haver-hi un procediment per treure aquests ocupes que són delinqüents, la majoria. I, per tant, el que hem aconseguit anar apretant amb Bànquia és que en lloc d'iniciar un procés de desnonament civil, s'iniciï penal. Això, en teoria, vol dir que ha de ser més ràpid. Ara, esclar, no ho sé. Ara depèn del jutjat. La rapidesa depèn del jutjat i, per tant, el procediment penal és més ràpid en aquests casos que el civil, però jo no puc atrevir-me a donar cap tipus de data. Però estem al cas i ho estem seguint i ho estem intentant controlar el que es pot. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ens donem per acabat el ple. Bon final d'any i bona entrada pel proper.